Jo voldria començar explicant una petita anècdota que s'ha produït en el Parlament aquests últims dies, en què un important periodista escocès ha vingut a entrevistar els tres partits sobiranistes del Parlament de Catalunya. I aquest periodista escocès es va entrevistar amb una delegació de Solidaritat, amb una delegació de diputats de Convergència i amb una delegació de diputats d'Esquerra Republicana. I a mi, amb confiança, després de les tres entrevistes, em va dir: m'he entrevistat amb tres grups sobiranistes del Parlament de Catalunya, però l'únic partit on he flairat jo independentista, independentisme de veritat, és amb Solidaritat. Tenim 20 dies per dir que no ens interessa per res l'estat propi si no és un estat independent, que no ens interessa per res les estructures d'estat si no és per fer un estat, que no ens interessa per res l'ambigüitat. Ha arribat l'hora, i penso que a Solidaritat, en el Parlament, durant aquests 2 anys, no hem fet altra cosa que fer política explícita, explícita, perquè arriba un punt en què hem de superar les dictadures, hem de superar el terrible dany psicològic que han fet a tot un poble. I és hora que comencem a dir les coses pel seu nom. Ja sabem que a la premsa no li agrada això. Ja sabem que als autonomistes no els agrada això. Però ahir, a la parada de Solidaritat a Puigcerdà, abans d'ahir i a l'altre, a les fires de Girona, molta gent ens deia: noi, potser teniu problemes amb les enquestes, però sou els únics que realment es veu que lluiteu i us votarem. Jo voldria dir-vos un parell de paraules de Girona. Voldria demanar disculpes que des de Girona hagin sortit algunes turbulències. Però jo us voldria portar la bona nova en el sentit de dir-vos que si nosaltres vam fundar aquest projecte per ser un partit diferent en els altres i per poder oferir regeneració democràtica de la bona, us puc assegurar que a Girona hem recuperat la possibilitat de dir això. Penso que és molt important que comentem una cosa. Solidaritat és una coalició. Solidaritat és l'única coalició independentista que es presenta a aquestes eleccions. Opcions polítiques, penso que se les ha de jutjar per una sola cosa: no pel que prometen, no pel que diuen que faran, sinó pel que han fet. Solidaritat en el Parlament i amb tots vosaltres, perquè sense vosaltres no haguéssim pogut fer res, hem estat posant el dit en el dic allà on entrava aigua, contra el nostre poble, contra la nostra llengua. Jo voldria dir-vos que jo estic autènticament orgullós d'haver estat present en la campanya Defensem l'Escola en Català, quan cap altre partit defensava un model que durant 30 anys ha subsistit i ha tingut èxit en aquest país, que és defensant allò que tot país europeu ha de tenir, que és la immersió lingüística íntegrament en l'idioma del país. Per fer això, se'ns van dir que érem traïdors. És molt gros, eh? Ser acusat de traïdors per defensar la continuïtat d'un model lingüístic d'èxit. És inversemblant, eh? En lloc d'Europa ha passat una cosa així. Doncs nosaltres, tres diputats, i tots vosaltres per extensió, hem estat acusats
de traïció. I penso que quan les acusacions són fortes, quan els boicots són forts, és senyal d'una sola cosa. És senyal de que anem bé. Anem extraordinàriament bé. Les comarques al voltant de la ciutat de Girona, bàsicament el gironès, a hores d'ara, quan fa 10 anys eren considerades el paradís econòmic de Catalunya, a hores d'ara, quan en 3 anys han tancat 4.500 empreses, ha passat a ser considerada oficialment com una de les 3 principals àrees d'exclusió social de tot el país. I això només Solidaritat ho està denunciant, només Solidaritat. Hem de fer tot el contrari del que va fer l'Assemblea de Catalunya en temps històrics. És a dir, deixem-nos d'hòsties i centrem-nos en fer independent aquest país. No hi ha més programa. Els altres partits no faran això. Feu-me cas, no faran això. Se centren en la recreació del Centre Esquerra Catalunya per ser segona força o tercera. Sembla que l'ordinalitat en ells no té res a veure amb l'economia, sinó que té a veure amb les poltrones que volen en el Parlament per seguir com han estat fins ara. Convergència a Girona, hem d'actuar amb elegància, hem d'actuar amb un correcte discurs assenyat. Gràcies, Frank. Nosaltres ens presentem a Girona contra un candidat convergent que l'altre dia va voler fer un acte simbòlic i va anar a Núria. I aquest senyor candidat, que va fer la guitza en els que feien les consultes a Figueres fa poc temps, va arribar allà dalt a Núria i va dir: mi modelo, no, aquí ja parlen català, el meu model és l'estatut de Núria. Doncs el nostre model és l'estat independent català.